Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlem del que pensen els altres, de la Clara Queraltó, publicat per Proa i guanyadora del Premi Mercè Rodoreda 2017. La Mariona sempre ha pensat que la seva mare havia amagat les seves sabates de xarol expressament. Els hi havia regalat la seva tieta quan ella tenia 6 anys, però li anaven grans i per això les van guardar a la part més alta de l'armari. Durant les següents setmanes, ella les hi demanava per tornar-se-les a provar. Passat l'estiu, però, i quan va voler tornar a provar-les, ja li anaven petites. Aquesta història tan senzilla, tan possiblement habitual, tan tendra, és una de les que integren aquest recull de contes, en què hi ha un grapat d'històries, com aquesta, en què allò que tenim tan a prop i que pensem que és tan poc important es converteix en una expressió del que és la vida. La Clara Queraltó explora en els pensaments d'uns personatges que viuen experiències segurament quotidianes, però que esdevenen d'una alta transcendència per a elles. A partir de finestres de vida, d'instants de l'existència dels personatges, en retrata sentiments com la culpa, la venjança, la tristesa o la por. Els textos estan escrits en un llenguatge planer, de frases clares i precises que s'enllacen amb naturalitat i que tenen un ritme pausat. Fa servir una escriptura entenedora, fugint de les subordinades o de l'adjectivació excessiva. És a dir, una miqueta escriu com parlem i això s'agraeix al llarg de tot el recull.